no depèn exclusivament dels partits. Això depèn de les persones que treballen a les entitats sobiranistes. Crec que la declaració d'ahir és un pas en positiu que pot servir per, sobre la Constitució catalana, per concretar aquest eix per l'autodeterminació. La segona qüestió, que també no és directament política, però té una gran transcendència si s'adoptés, és una constatació, i més en un moment de crisi econòmica com estem avui vivint, que afecta a tots en major mesura, sobretot a les classes populars, els sindicats majoritaris, Comissions Obreres i UGT, no juguen el paper que haurien de jugar, evidentment, ni en la crisi, però tampoc no juguen un paper nacional. I crec que ha arribat el moment, i s'ha demostrat, hi ha molts arguments per demostrar-ho, que no es pot fer un procés de construcció política nacional amb sindicats aliens a aquesta voluntat. Per tant, és una primera decisió de totes les persones que treballen en el món o que tenen voluntat sindicalista o que tenen o associativa en el seu ram professional, igual que passa en l'àmbit empresarial, no té sentit participar en la COE quan la COE ha rebutjat expressament la possibilitat de que el senyor Joan Rossell, president del Foment Nacional del Treball Nacional de Barcelona, es va voler presentar per dirigir la COE i no va ser possible, ni tan sols per l'anticatalanisme que existeix aquesta organització empresarial, quan havia sigut fundada per un català, el Ferrer Salat, i que es va morir ara el senyor Cuevas, tota la premsa l'aixecava com el gran home de la COE, quan ell no va ser ni el creador, va ser 20 anys, i l'ha deixat molt diferent, en pitjor, del que va crear la Ferrer Salat. Els catalans moltes vegades creem instruments per a Espanya que s'acaben girant en contra nostre. El cas de la COE és un cas evident. Bé, el nivell sindical és el mateix. És a dir, crec que a nivell, per exemple, gremial o associatiu, això val pels sindicats com per les entitats patronals, s'ha creat una acadèmia del cinema català vinculada a l'espanyola, l'Unió de Pagesos s'ha desvinculat de la coordinadora de relacions agràries estatal. Són, i ha tingut poca transcendència, però justament per l'espanyolisme i l'actitud sectària de la COAC. Bé, a nivell sindical, o econòmic o sindical, o econòmic o social, és un eix que no depèn exclusivament dels partits, sinó que, i sobretot el cas de trencar l'hegemonia de Comissions Obreres i UGT, és una, i que ara estan febles, perquè el Congrés de Comissions Obreres aquesta setmana ha demostrat la feblesa interna que té aquest sindicat, més enllà, reflectida en part, però no només, amb el baix suport que ha tingut el nou secretari general. El tercer és l'eix estrictament més estrictament polític, és el que vostès m'adonaran, el col·loqui o m'avanço si hi ha alguna pregunta en aquest sentit. Quin és el que penso personalment sobre el mapa polític català? Bé, jo crec que hi ha un altre eix que es dona a la nostra societat catalana que ha tingut fa pocs dies la concreció d'una assemblea d'electes, de regidors i alcaldes per l'autodeterminació que agrupa electes de Convergència, d'Iniciativa i d'Esquerra i alguns socialistes. Aquesta és la mateixa majoria que l'any 89 va aprovar el Parlament de Catalunya la declaració a favor del dret de determinació. És, per tant, una majoria que suma en aquests moments ja el Parlament de Catalunya per donar suport al govern. Això no és així perquè en aquests moments cap de les tres forces polítiques, el darrer Congrés d'Iniciativa va rebutjar expressament qualsevol pacte amb Convergència, però un error evident per una falta d'apreciació si l'Iniciativa es pensa que la classe dominant a Catalunya està representada per Convergència i els poderosos que diuen ells una falta d'òptica fins i tot del punt de vista marxista total. No? Però bé, no soc militant d'Iniciativa i puc fer aquesta reflexió. En tot cas, crec que la majoria nacional, natural, i que en 20 anys s'ha demostrat que té una continuïtat, des de l'Assemblea d'Electes, els que van votar si demà hi hagués una votació al Parlament de Catalunya sobre el dret de determinació, segurament aquestes tres forces també hi votarien a favor. Per tant, si hi ha un punt estratègic clau en el qual estan d'acord, hauria de ser la base d'enteniment per un futur govern català, passada les eleccions de l'any vinent, o quan sigui, que doni suport a una majoria. Perquè si l'etapa autonòmica està exaurida i la sentència es declara, aquesta seria la majoria natural, política natural, nacional com a mínim, el proper mandat al Parlament de Catalunya. No sé si serà així, jo a tot arreu on vaig i m'ho pregunten, la meva opinió personal és aquesta. S'hauria de treballar per aquesta majoria, que és possible, que és plural, que és la que reflecteix el País Basc, per exemple, ara amb el govern d'Ibarretxe, que és Esquerra, Matua, PNB-EA, més o menys, i que a Catalunya es podria donar perfectament. I això no exclou canvis o apareixen d'altres forces polítiques que segur que es donaran al propi Parlament de Catalunya. La CUP pot entrar al Parlament de Catalunya com hi va entrar
a molts ajuntaments i com ha entrat els ciutadans pel costat espanyolista. És a dir, el mapa polític català pot tenir oscil·lacions d'altre tipus que sortosament siguin símbol, esperem, de vitalitat. Per tant, el dret de determinació, aquesta breu reflexió, acabo aquí. Avui volia exposar-los quatre punts. Un ideològic o ideològic polític és, i no és una qüestió només que interessa els juristes, sinó que els valors que han d'inspirar un ordenament polític català han de ser els autòctons, els que, bueno, que són la llibertat, la limitació de poders, el dret a la persona, la igualtat home-dona, una visió no autoritària, no verticalista de la societat, que aquí estem copiant el model espanyol, que és verticalista, és capdillista, d'exercici del poder polític. La tradició catalana, i allà on s'exerceix, i el període republicà, que més o menys es va poder expressar, és una altra, tot una altra manera de fer política i una altra manera d'exercir el poder. El president Pujol no ha sigut un home autoritari, per exemple, en aquests 20 anys. Potser ha sigut poc lideratge, fins i tot, no? Però és molt diferent del tipus de tarannà que tenia el Felipe González, tenia l'Aznar, etc. I no és només una qüestió de persones, és una qüestió de mentalitats. Per tant, primera consideració, crec que hem de recuperar no només els juristes, sinó els polítics i totes les persones, les paraules, els valors, els referents de la catalanitat que es tradueix en uns principis una herència política diferent de l'espanyola. I això ha sigut tota la història així, i que els textos, que ells han esmentat anteriorment així ho reflecteixen. Segona mesura, a nivell concret, jo crec que és una possibilitat real constituir una alternativa sobiranista cívica al marge de la política, o complementària de la política. Tercera, el sindicalisme català hauria de substituir l'hegemonia actual del sindicalisme espanyol, perquè no estarà al nostre favor en els moments de crisi que viurem i viurem i a hores d'ara, això es fa evident. I l'últim punt, el punt polític, evidentment l'exercici de determinació requereix unes vanguardes polítiques, unes vanguardes en el sentit no leonista del terme, sinó de diligència, de lideratges, als Estats Units hi ha hagut l'Obama, que ha sigut un fenomen més enllà de la persona, és a dir, de tant en tant els països necessiten revulsius, revulsius que poden anar amb lideratges personals, plataformes polítiques, partits, etc. Bé, sigui quina sigui, una nova força o la recomposició dels actuals, jo crec que els fets són així. En 20 anys, la majoria a favor del dret de determinació a Catalunya és plural i s'articula a través d'aquestes forces polítiques que han votat teòricament favorables al decidir el dret de determinació. El pas de la teoria a la pràctica és difícil de fer, evidentment, perquè no és tot sempre tan senzill, però la base sobre la qual es pot desbloquejar la situació autonòmica de Catalunya és un acord entre les forces polítiques que acabo d'esmentar. Que no exclou la pressió d'altres o de la reconversió d'altres que no estan a favor de determinació a un posicionament favorable a aquest plantejament. Per la meva part, acabo aquí.